jo us voldria saludar amb aquesta melodia que serveix d'improvisar. Això és cançó de pandero, però de pandero quadrat. Però jo avui no l'he portat, ja em perdonareu, espero. Ja em perdonareu, espero. I ara jo aquí cantant us voldria presentar el que jo aquí he pensat, el que a mi em va venir. Està aquí avui aquí a la Bressola. M'agrada estar aquí per poder parlar d'escola i és un gran plaer per mi, i és un gran plaer per mi. Bé, bon dia. Em semblava que si jo venia aquí a parlar de música i de cançó i d'escola, el més apropiat era precisament començar cantant, perquè penso que la cançó que és d'aquest eix, ens serveix per moltes coses, i entre altres també per dir bon dia, per saludar i per presentar-se. Per tant, em semblava que era interessant de fer-ho d'aquesta manera, i també aprofito ja aquesta introducció per dir que estic molt content que m'hagin convidat, us ho agraeixo. Intentaré, en el mesura possible, aportar algunes reflexions, algunes notes, de cara a poder ajudar a repensar alguns aspectes de l'escola. No us donaré grans receptes ni us donaré grans solucions, però sí que intentaré donar-vos idees, elements, perquè puguem pensar d'una manera diferent potser algunes coses en relació sobretot el que és la música i la cançó i el seu paper que té a l'escola. Que això no es queda només en la part musical, sinó que afecta a tot el que és l'educació, a tot el que és, per tant, el nostre plantejament educatiu. Aquesta és una mica la meva intenció. Llavors, quan m'ho van proposar, la meva primera idea va ser no tant fer una explicació molt erudita i diagnòstica del que passa a diversos llocs, sinó més aviat anar aportant unes notes, alguns aspectes que sí que tenen una certa articulació, ja ho veureu, però que bàsicament giren entorn d'això, de la cançó. I ara intentant entrar ja una mica més en temàtica, agafant el to, intentant agafar el to. El to és aquesta temàtica, us he dit, música, cançó i escola. I llavors, com que jo no us conec gaire, he sentit parlar molt de la Bressola, he vist vídeos, m'han explicat coses, però a més jo estic gestionant les pràctiques a l'Autònoma i tenim tot un programa de practicants que us venen a les vostres escoles, per tant hi ha un contacte molt directe, però no us conec gaire a vosaltres que teniu aquí davant. He pensat fer un petit experiment, a veure què passa, amb la qual cosa necessitaré que tots vosaltres agafeu el mòbil, tothom suposa el portamòbil, no costa gaire, i aneu a la pàgina que... Si el vols dir, al costat. A la pàgina menti.com, menti.com. Sí? I quan hi entreu, menti.com, quan hi entreu us demana un codi. En anglès, depèn de com el tingueu configurat al mòbil, això, Molt bé, hauríeu de posar 87
8, 7, 4, 5, 4, 4. 87, 45, 44. 8, 7, 4, 5, 4, 4. Sí? Us ha deixat entrar? Sí. I els que entreu veureu una pregunta que diu: escriu 3 coses que t'aporti el fet de cantar. Sí? Veieu aquesta pregunta? Doncs, no veieu això vosaltres, però veieu la pregunta aquesta. Doncs hauríeu d'escriure 3, sintèticament, paraules millor, no feu frases. Amb una frase, una paraula, un vers, coses que aportin, educativament parlant, el fet de cantar. És a dir, cantar de què ens serveix? Pedagògicament. Si algú vol dir personalment, potser havia tanta diferència. Sí, no? Ja en parlarem. Si aneu responent, jo veig que hi ha 5 persones que han respost, han acabat, que ràpides. Farem una mica que com vagi. Més o menys per això. Eva, més o menys per això. Esperem que pugi una mica més, doncs. A veure, com que ja hi ha un percentatge 40. Sí? Tothom més o menys acabat? Sí. Doncs anem a veure els resultats. Espera, que això està senyalitzat i no ens deixa veure gaire. No sé per què. Perquè ens ho ha senyalitzat tot. Ara diu, Fixeu-vos. Va canviar perquè vol dir que... Fixeu-vos quines paraules han sortit. La que coincideix més gent és alegria, que va lligada amb la de sobre, imagino, que és felicitat. Són paraules molt importants. Però fixeu-vos també compartir, cohesió, cultura, llengua, cohesió del grup d'on sortirà, confiança, emoció. Tot això són les paraules en què heu coincidit més gent. Aquesta és una mica la percepció que tenim sobre la cançó. I ara algú deia, pedagògicament o personalment? A veure, el tema de l'alegria i la felicitat la volem per nosaltres i la volem, suposo, pel nostre alumnat també, no? Això. I si la cançó els permet passar-s'ho bé, els permet ser feliços, doncs potser està bé, no? Que els ensenyem i que els ajudem i que els acompanyem a cantar. Si els ajuda a tenir cohesió de grup, a entrar, a enllaçar amb la cultura, a ajudar amb l'aprenentatge, que també surt per allà, a la millora de la llengua, a viure les emocions. Home, doncs, Déu-n'hi-do la importància que deu tenir aquest artefacte. Molt bé, però encara hi ha una segona pregunta que suposo que ara no us ha sortit encara perquè no us he passat una segona que diu això: prioritza, aquí ja no us ho he fet tan obert, prioritza el més essencial pel que cal educar. I entre parèntesis dic a l'escola, jo crec que en general, però si podeu pensar en l'escola. Us he posat
En aquest cas, us he bastant tancat, us he posat aquí 6 possibilitats. 6 possibilitats. I vosaltres teniu 10 percentatges de 10, és a dir, teniu fins al 100% que l'heu de distribuir amb tot això d'aquí. Vosaltres podeu anar clicant més 10, més 10, més 10, on vulgueu, fins que arribeu al 100. D'acord? No és exhaustiu això, però són algunes idees. Tots els percentatges. Heu d'arribar a 100, distribuït com vulgueu. Complicat, si és veritat que és molt genèric. I algunes poden incloure d'altres que es superposen, però... Sí, a veure, no és transcendental. Intenteu agarrar rapidet ara, per no detenir-vos molt. És vist per veure per on tiren les vostres idees quan us diuen aquestes paraules, Fent de mestre, fent de pare, fent de mare... Què penseu? És el més important. 37. Anem a veure els resultats. Fixeu-vos. El que clarament té més suport és anàlisi, reflexió i sentit crític. Anàlisi i reflexió. I després s'estan barallant pel segon lloc la sensibilitat artística i per la cultura per ser bona persona. És a dir, la part artística cultural i la part aquesta que també té a veure amb més amb actituds, amb com és un mateix. I per tant, en canvi, fixeu-vos que està més avall, el que està més avall, ser un bon ciutadà i accedir al món laboral, que són coses que normalment ens diu més quan les legislacions educatives parlen molt d'això que és important que l'educació d'aquest temps que és polítiques neoliberals i la societat pel coneixement parlen molt d'això, s'ha de crear un tipus d'educació que permeti una bona inserció, les competències per la feina, etc. I per altra banda, que bons ciutadans, que sàpiguen com funcionen les coses, que no creïn problemes. Tot això veig que per vosaltres no és el més important i en canvi hi ha tota aquesta part de reflexió i sentit crític i ser bona persona, artístic i interès per la cultura. Penseu també amb el currículum que teniu vosaltres, penseu una mica amb les programacions vostres, fins a quin punt això és el que predomina o no, fins a quin punt a les vostres classes hi ha això o no, i la meva pregunta o la meva explicació a continuació tindrà a veure fins a quin punt també la música de cançons poden ajudar a fer això. Ens ajuda realment a analitzar, a reflexionar, a tenir sentit crític. Molt bé, fet això que ens ha donat una primera mirada de com pensem, i que a mi també m'ajuda, tirem endavant. I tirem endavant enllaçant amb el que ens deia l'Eva al principi, de fet, perquè
tots haureu sentit, suposo, a aquestes alçades, això, no? Etcètera. Suposo que tots hem sentit aquests càntics i d'altres càntics que es reprodueixen ara, en aquests moments, molt clarament, a les manifestacions, sobretot allà al Principat, però en qualsevol manifestació, en qualsevol col·lectivitat, apareixen aquest tipus de cants, no? Aquest tipus de manifestacions que segurament no en diríeu música així d'entrada, però que és evident que hi ha aspectes musicals com un ritme, no? Sabríem picar aquest ritme, seria... Qui no l'hagi picat mai no és un ritme gens fàcil. Normalment són molt més senzills, què sé... El ritme és molt fàcil, no? Molt fàcil. Però, en canvi, els carrers seran sempre nostres. Intentem de dir-ho? Els carrers seran sempre nostres. Em diran que... És dificultat d'aprenentatge musical i rítmic, Sí, tenim una altra vegada? Els carrers seran sempre nostres. Intentem ficar-ho i ho diem per dintre. Molt bé, si tenim això, ja hi podríem posar... Tenim un clau que una cosa que faci així... No va que siguin molts. Molt bé, podríem fer... Només en farem dos. En el final. Molt bé. Els que no... Aquest grupet aquí. Fareu una altra sola. Sense córrer perquè si tindrem problemes els altres. No pareu, que no correu. Si no tenen de posar sobre el que estàvem fent. I a partir d'aquí podeu entendre que si jo soc un mestre de música puc anar tirant i puc anar fent. Evidentment, per tant, hi ha tota una part rítmica en aquest tipus de càntics que em poden servir per fer un treball musical. I de fet, això ara ho he partit d'aquí, però he partit d'aquí també per aquesta idea, que el mestre no pot mai obviar la realitat i l'actualitat, el que està passant al seu voltant i el que està passant al voltant dels nostres alumnes. I per tant, nosaltres hem d'intentar que hi hagi aquest aprenentatge
jo crec que és el veritable aprenentatge que va lligat, o que parteix, o que connecta amb allò que succeeix al carrer, a casa, a l'escola, a la família, a la vida quotidiana, i també una mica, de vegades no només allò que és tan real, sinó també els somnis i la imaginació també. Hi hauria d'haver una mica d'això. Però fixeu-vos ara, tornant al cant aquest que hem sentit dels carrers Sant Sempre Nostres, o qualsevol d'aquests, fixeu-vos tot el que hi ha darrere d'això, d'aquesta expressió sonora. És una expressió d'una reivindicació, però també és un element aglutinador, és un element d'unió, de sentir-nos part d'una col·lectivitat. Per tant, estem integrats dintre una comunitat. Després també això ens permet identificar-nos o alinear-nos amb un cert pensament, amb una certa ideologia, amb uns certs principis, si volem una certa identitat. I finalment, fixeu-vos que molts d'aquests càntics funcionen com a sistema d'enfortir-se i de fer-se fort davant d'alguna amenaça o davant d'algun element que veus contrari. Per tant, en molts moments crítics difícils, la música, el cant, els càntics han servit perquè la gent agafi forces. Per tant, fixeu-vos tot el que hi ha darrere d'una cosa tan senzilla que és un petit text amb un ritme. Sí que és veritat que n'hi ha d'altres que són més complexos, molt sovint hi ha, per exemple, rima dins del text, o de vegades hi ha fins i tot melodia en tots aquests càntics. Però és molt important veure que no és només uns quants que diuen coses o que canten, sinó que s'està creant alguna cosa més. Hi ha una comunió, hi ha aquella cohesió grupal que sortia per aquí, aquella cohesió que vosaltres heu indicat, i és aquí. Hi ha en aquest petit element. És com màgic això, no? Jo recomano en aquest sentit, si algú li interessa molt això, el etnomusicòleg Jaume Iats, que és un gran referent, va fer una tesi sobre els càntics a les manifestacions i als camps de futbol, i us ho recomano. Llavors, entra molt en tot això d'aquí, però sí que podem veure que és un element primigeni de la música i que està en aquest punt gairebé intermig entre el que és la parla i el que és el cant. Perquè hem de pensar que entre parla i cant hi ha un contínum, és un contínum. De vegades no està tan clar on som. I dins d'aquest contínum els càntics serien una cosa que hi hauria aquí entremig. Anant avançant, deixeu que us posi una altra... Us aniré posant petites músiques en alguns moments, perquè em sembla que així també és més fàcil d'il·lustrar. A veure això, si us sona. Un bon dia perquè abans no posar per posar això. Però, oi que la majoria de vosaltres, quan heu sentit les primeres notes, ja heu identificat què era? Clar, És evident, per què? Perquè l'heu sentit moltes vegades i ja té una relació. Per tant, algú us va ensenyar a l'escola, us va ensenyar a identificar l'himne del Barça? No. Però, en canvi, constantment a la nostra vida quotidiana estem fent aquest esforç de discriminació auditiva, que va des de quan som molt petits discriminar la veu de la mare, d'altres veus,
com, quan som més grans, a discriminar també determinats productes sonors, determinades músiques, determinades cançons, que a més, no sé si us ha passat, però si algú d'aquí és molt culer, de vegades no la pot escoltar sense un... Jo cantaria aquí Barça, aquí al final. Per tant, s'hi barregen també tot el que són els sentiments i les emocions. I això és molt important que ho tinguem en compte. Cantar i el cant col·lectiu i el cant lligat a una determinada identitat, en aquest cas el ser culer, podríem dir, són un tipus de vivències molt fortes i que desprenen després un seguit de conseqüències en la vida quotidiana. No és només aquella experiència en aquell moment, sinó que allò queda. I molt sovint no podem escoltar determinades cançons sense que ens vingui el sentiment d'aquella vegada que vam escoltar i em va passar no sé què, o d'aquella primera vegada que no ho podem dissociar. Llavors, l'escolta de la música no és només una cosa que objectivament podem descriure, quines notes són, quina cançó és, qui és l'autor, sinó que hi ha tot un altre component que té a veure amb les emocions i amb els sentiments que sempre l'hem de tenir presents i que hi han de ser a darrere. Per tant, educar musicalment també vol dir educar emocionalment. Per tant, és una idea que hem de tenir molt clara. I també, clar, tot això que us deia abans dels càntics té a veure amb les identitats, però és que a més fixeu-vos, qualsevol club de futbol, qualsevol país, qualsevol col·lectivitat que vulgui ser i tenir identitat necessita sobretot un himne i una bandera, o un escut. Una cosa visual que l'identifica i sobretot també una cosa auditiva. És molt important, és fonamental. I veieu les grans protestes que hi ha de vegades a la final de la Copa del Rei, són l'himne d'Espanya, la gent xiula, és una cosa molt profunda, tot el que té a veure amb els himnes. Per tant, la música que escoltem, la música que anem seleccionant, la música sobretot que compartim amb les persones amb qui tenim al voltant, ens va ajudant a conformar una identitat. I depenent de quines músiques ens identifiquen, ens alineem amb un determinat tipus de grup, un determinat tipus de pensament. Hi ha molts estudis, que ja no hi entro, a nivell musicològic, que parlen d'aquesta relació entre música i identitat, però sí que és molt important la música per conformar les identitats. Per tal cosa estem treballant amb una cosa molt més potent i molt més delicada al mateix temps, educativament, del que segurament ens pensem habitualment. No, si cantem cançons a classe, sí, però resulta que les cançons, depèn de com es faci, poden tenir moltes repercussions. I ara anava a entrar... Jo anava a fer amb una cançó molt senzilleta, que coneixereu, que és una plata d'enciam ben amanida, una plata d'enciam ben amanida, molt missal. Mirarem-nos de pa, per qui toqui, sucarem-nos de pa, per qui toqui de param. Doncs li hauria tocat, per fer el que fos, que no és el cas. No et faré sortir, però és una cançó de triar, una cançó d'escollir, com n'hi ha tantes. Es pot fer fent 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, toca, És més soso, no? Llavors, què fem? Doncs la cançó el que fa és que això ho disfressa, ho fa una mica més bonic i ho fa més agradable perquè de vegades no vull que em toqui, però si ho hem fet amb una cançó ja és com diferent, no és tant com el 13 de la llista toca, sinó que té una altra cosa, perquè al cantar, i això en parlava també Jaume Iats, que trobo la cira que l'he posat aquí, però que és per mi és molt important, diu: el cant permet comunicar sentiments ocults i mostrar actituds, expressar opinions i detalls de la vida social i personal que fora d'aquest moment són inoportuns o inadequats perseguits en públic. No només amb això, sinó amb coses molt més profundes. De vegades costa molt de dir alguna cosa a algú, de fer una crítica sense que altres senti malament, i
el cantar, dir-ho cantant, és una forma que no sigui tan dura, tan suau, perquè és com un marc diferent. Això que ens explica Jaume Llach, i que ho ha explicat, per exemple, amb les corrandes. Però, tornant a la cançó aquesta de triar, com aquesta cançó de triar, que és molt utilitària, té una funció, n'hi ha moltes d'altres, o possiblement en feu servir a les escoles. Cançons per dir bon dia, cançons per fer una fila, cançons perquè facin silenci, cançons utilitàries. Per tant, hi ha la cançó, la seva importància en si mateixa, però també la cançó com a vehicle o instrument per poder treballar rutines, actituds a les escoles, però al mateix temps també sabeu que connecta molt clarament amb molts altres aprenentatges d'aquests nuclears a l'escola. Per exemple, amb el que són els aprenentatges matemàtics. Per exemple, les cançons que són de comptar, o cançons d'operacions senzilles. Tipus 3 i 3 i 3 fan 9, 9 i 3 fan 12, 3 i 3 i 3 fan 9, 9 i 3 fan 12, 12 i 13, 25, ai ves qui ho diria, 12 i 13, 25, ai ves qui ho diria. O, per exemple, 15 són 15, 15, 15, 15, 15 són 15, 15, 15 són... Comptar fins a 15, fins a 15. O... un unitori, matadonegi, dividor, compte bé. Hi ha moltes versions, però també és per comptar fins a 12, en principi. Però, per exemple, també cada setmana poni 1, poni 2, poni 3, poni 4, poni 5, poni 6, poni 7, poni 8, poni 9, poni 10. La gallina de la seu diu que amaguis aquest peu. Per tant, són cançons que, els nens més petitons, és per anar entrenant amb tot el que és els números, anar-se familiaritzant amb tot el que és el comptar, amb la numeració, amb les petites operacions, i n'hi ha moltíssimes més, ja sabeu allò, les pometes del pomell les anem descomptant, o en totes les llengües també hi ha coses d'aquestes, etc. N'hi ha moltíssimes, a nivell de les bases matemàtiques que estem parlant. Quan la cosa es complica hi ha coses però hi ha menys coses i ara no hi entraré. També des del punt de vista lingüístic és molt clar, no? Evidentment la cançó és música i és text, per tant ens permet des de treballar determinats fonemes, treballar vocabulari, de treballar estructura narrativa, perquè hi ha moltes que expliquen històries, ens permet treballar determinats recursos retòrics, ens permet treballar l'expressió, etc. És a dir, també hi ha un treball molt ampli, però també té a veure, per exemple, el treball de cançó, o pot tenir a veure amb tot el que és el pas del temps, les cançons lligades a les festes i al calendari de l'any, o lligat a tot el tema històric. Moltes tenen referències geogràfiques o referències històriques que ens estan explicant, o fins i tot determinades injustícies socials els explica les cançons. Moltes també tenen al seu darrere certs valors o principis de la societat que les va crear i que les ha anat transmetent. Alguns d'aquests valors ja no són vàlids en aquest moment, però alguns encara ho són importants. Per tant, fixeu-vos el treball tan ampli que pot fer lligat a les diferents matèries, a les diferents àrees que hi ha a l'escola. Per tant, és un instrument molt potent des de molts punts de vista. Jo aquí us he posat només alguns aspectes. Clar, evidentment, també, a part per treballar tot això, treballar la música, òbviament, i treballar la dansa. És a dir, la dansa... Després tornaré a fer una altra defensa, però tota la part més escènica, com per exemple tot el que és la dansa, és importantíssim.
Hi ha moltes cançons que tenen moviment, que tenen lligats a balls, i ens permet tot això, tot un treball molt ampli des de consciència corporal, de coneixement del propi cos, saber-se moure per l'espai, tot el que és el desenvolupament de la psicomotricitat, la sincronització dels moviments, de relació amb els altres. És un treball molt extens el que ens aporta tota la vessant també aquesta. Però de fet jo crec que tota aquesta part ja fa molts anys que ens van donar molts recursos, i aquí he posat per exemple el Xascoboix com un dels referents clàssics de la quantitat de material que té, perquè les seves cançons molt sovint són per treballar molts d'aquests aspectes, on serveixen per treballar molts d'aquests aspectes d'una forma molt lúdica, i aquesta és la gràcia, d'una forma molt lúdica, lligat amb aquella alegria que heu posat vosaltres al principi. Però també tot el treball, però també el Joan Serra com un referent a nivell de la dansa a l'escola, materials com el tocatimbals, materials que s'han fet des d'aquí a la Bressola, cantates. Hi ha molta cosa de treball de cançó i dansa a l'escola, molt material i també moltes idees en relació a com treballar amb les diferents assignatures. Però és un recurs molt potent, si després us interessa puc entrar més profundament en algun d'aquests. Ara fiquem endavant. I passarem a un altre tema. Sí, us he posat aquí... La Rosalía, que se sé que no és culpa ser milionària. S'influència insana els bitllets pels aires. Un dia per Mumbai i el següent a Malta. Sempre ben escoltant la prova de bala. El que voldria és tenir un pel·li de color blanc i un de color verd. Però tot això sé que no ho puc fer fins al dia que tingui molts diners. El que voldria és tenir només vivem de bitllets de 100. Si nada toca dintre de mi. Només vivem de bitllets de 100. Si nada toca dintre de mi. Etcètera. Jo crec que majoritàriament la coneixeu perquè ja no és només a Catalunya, sinó que és un fenomen ja internacional, no? I aquest tema aquest estiu ha sigut un dels quits parells, no? Però aquí us he posat coses variades i amb la pregunta aquesta: quina música, quin tipus de cançons, quin tipus de música hem de treballar o hem de deixar entrar a les nostres aules? Hem de fer servir la de la Rosalia? Hi ha de ser o no hi ha de ser? Tota aquella que s'adeqüi al projecte que tens com a centre, o no? Podria ser una resposta, tota aquella que s'adeqüi al projecte que tens com a centre. Hi ha alguna altra resposta? Jo la vaig. El reggaeton no entra tant. Clar, depèn del missatge. Sí, els feministes sí. Depèn del missatge. Depèn dels interessos. De l'alumnat. Depèn dels interessos de l'alumnat, dels interessos dels mestres, del projecte educatiu. No us donaré una solució clara, però us donaré algunes idees de per on penso que ha d'anar. I aquestes sí que me les crec molt, les que jo us dic, Però abans deixem-me fer una altra reflexió. Recordeu quina ha sigut l'última cançó, l'última música que heu escoltat abans de començar aquesta xerrada? Abans de començar? La que heu sentit, abans de començar la xerrada, que aquí no hem posat. Abans d'això, quina és l'última que heu sentit? Hi ha algú que sí? La majoria sabeu quina és l'última que heu sentit? Sí. I per quin canal ho heu sentit? Aquí o per la ràdio? Ràdio. El pendrive. Spotify, és a dir, la ràdio era volguda o te l'han posat? Te l'han posat a Spotify,
suposo que l'has posat tu, Són dues actituds diferents, Dues actituds diferents, vull dir que tenim unes músiques com les que volem escoltar i que conscientment escoltem, i un seguit de músiques que ens arriben, ho vulguem o no ho vulguem. Llavors, jo no sé si a mi m'interessa aquesta música de la Rosalia, però no tinc altra opció que haver-ho escoltat. No tinc altra opció, és així. I molt sovint anem a les botigues i sentim músiques de fons, o de vegades en trens sentim músiques de fons, als anuncis, a la televisió, a internet, el que sigui, ens van colant tot un seguit de músiques, i això ens ho colen nosaltres, i evidentment a tota l'alumnat de la nostra societat, no? I realment la majoria de músiques que els arriben als nostres alumnes no tenen a veure amb els canals tradicionals que havien estat la família, els amics, l'escola, els concerts que anaves, sinó que sobretot arriben a través de YouTube, Spotify, xarxes socials, la televisió, l'entorn, els carrers, diguem-ne, el que se sent pels carrers, etc. I de vegades, per tant, tenim una sobreexposició sonora i se'ns fa molt important que eduquem a l'escolta activa i a l'escolta crítica. Per tant, la primera recomanació meva, la primera idea meva és, davant de tota aquesta diversitat de músiques, sigui la música que sigui, el que hem d'educar a l'escola fonamentalment és escoltar amb atenció i escoltar críticament allò que estem sentint. I això té a veure molt amb el que vosaltres dèieu al principi. Anàlisi, reflexió, sentit crític, això que vosaltres prioritzàveu per la vostra educació. Doncs això, a nivell de tot el que és sonor, del que és musical, hi ha de ser. I de vegades fem més crítica i sentit crític sobre aspectes àudio, sobretot visuals, de vídeos o de textos, però moltes sovint no del que és pròpiament àudio, del que és les músiques. Allà sortia el reggaeton, que és un clàssic de dir això ho podem portar o no. Home, si sona almenys hi ha d'haver una escolta crítica. Segona cosa és que d'entrada no hi ha músiques bones ni dolentes. No hi ha músiques que siguin les millors i les que siguin les pitjors. Hi ha músiques amb diferents característiques. I llavors, depèn de les circumstàncies, poden ser més bones o més dolentes, o les podem considerar més bones o més dolentes. D'entrada, hi ha músiques que aquí considerem molt bones i que en un altre país estaran prohibides. Per tant, tot això sempre és molt subjectiu. Per tant, sempre depenent dels nostres principis, dels nostres plantejaments educatius, hi ha d'haver una crítica sobre això. Llavors, és important no ignorar les músiques properes. Quan dic les músiques properes, les músiques que senten, que escolten el nostre alumnat. I això és molt important, perquè nosaltres podem fer veure que no existeix el reggaeton dins de l'escola, però els nens a fora l'estan escoltant. Podem fer veure que no existeix el trap, però l'estan escoltant. Podem fer veure que no existeix determinades coses, però hi és. Llavors aquí estem tirant enrere amb la nostra responsabilitat i el nostre compromís com a educadors, que és que ells tinguin eines i tinguin respostes i tinguin, sobretot eines més que respostes, per poder enfrontar a tot aquest món sonor i a aquest tipus de gèneres i de músiques. Per tant, molt important, no ignorar-se, no ignorar-les, servir-se'n a la que es pugui i també sempre pensar que no ens podem quedar tampoc amb el que ells ja escolten, sinó que un altre dels objectius importants de l'escola és poder aportar aquell tipus de repertori, aquell tipus de recursos o de materials musicals que ells no tenen a l'abast o que no acostumen a escoltar. Per tant, enriquir-los des d'un punt de vista pedagògic, obrir-los a noves possibilitats i poder veure tota la riquesa que hi ha. Això és un altre criteri important. Després, cantar cançons i escoltar músiques de la cultura del territori és important. És important. I no només és important, com es diu moltes vegades, pel tema de dir, home, és que si no les cantem nosaltres i les tenim nosaltres, no les tindrà ningú i es perdran. És a dir, no és només per aquesta
preservació del patrimoni que tenim nosaltres, sinó perquè això té a veure amb crear i amb construir una cultura que sigui comuna per tots, per crear aquest bagatge cultural que ens permet que tots ens hi trobem, tots ens hi sentim integrats i des d'aquí puguem ser cadascú diferents. Cadascú ser la diversitat, per poder gestionar la diversitat i perquè hi hagi certa tolerància hi ha d'haver punts d'encontre. Si no construïm aquests punts d'encontre, també a nivell musical, no hi haurà manera de gestionar-ho. I quin és aquest punt d'encontre? Aquest punt d'encontre és la cultura del propi territori, la pròpia cultura, i aquí també per tant la pròpia música. I per altra banda també la tradició ha sofert tot un procés de selecció i per tant ens ha anat passant també tot un seguit de músiques, de cançons, de recursos que ja estan molt provats i que funcionen molt. És a dir, quan ens arriba una cançó de bressol és que ha funcionat amb molts infants. Si no, ja no ens arribaria aquella cançó de bressol. M'explico? Així la cultura ha anat depurant tot això. Per tant, el que ens arriba són coses molt interessants i que han servit, si més no, durant molt de temps. Pot ser que hagin de servir? Pot ser que sí. Pot ser que s'hagin d'adaptar? Segur. La tradició no és estàtica, és dinàmica, sempre està canviant, sempre s'està adaptant i per això sobreviu. Una mica aquesta és la idea, és a dir, tenim aquesta diversitat, no en fugim, acceptem-la, enfrontem-la i tinguem criteri pedagògic perquè realment fem una educació rica i crítica al mateix temps. I avançant una miqueta més, per canviar una mica això. Sents, cor meu, quina pluja més fina. Dorm que la pluja ja vetlla el teu son. Hi ha dues perles a la teranyina. Quina conversa la pluja i la font. Quina conversa la pluja i la font. No sents, cor meu, quina pau més divina. Amb la música dels núvols desfets. Pluja de nit, delicada veïna. Dentetes d'aigua en els vidres quiets. Dentetes d'aigua en els vidres quiets. Aquesta és una poesia de Josep Maria de Sagarra, de la pluja, i que en aquest cas la interpreta, va fer una versió Saltoni Fonoll. Poso Saltoni Fonoll perquè tota la poesia a l'escola va fer molta feina en el sentit de fer arribar la poesia a tots els infants i al mateix temps de posar-hi música perquè de vegades és una forma que la poesia pugui arribar d'una manera de vegades més fàcil o més agradable. Però evidentment tenim molts recursos, he ficat un altre CD de poetes musiquetes i hi ha aquesta pàgina que és de referència, la música de poetes, en què trobareu molts poetes, poesies sobretot, que han estat musicades per diferents grups, diferents cantautors,
i per tant aquí tenim molt bagatge per treballar. Perquè música i poesia sempre s'han trobat. Música i poesia sempre s'han trobat. De fet, alguns experts diuen no és que s'hagin trobat, és que eren el mateix, que parteixen del mateix. I de fet, la poesia en les cultures clàssiques bàsicament era cantada. Es cantava. També és veritat que entre el declamat i el cantat a vegades no hi va gaire. Però, per tant, parteix del mateix tronc comú, tot i que ara, en la nostra societat, normalment diferenciem el que és la poesia del que és la música. Per tant, les hem diferenciat nosaltres, però en el fons continuen sent el mateix. Són dues expressions artístiques que el que busquen, per tant, és intentar arribar molt endins a través de les paraules o de les notes, dels sons. I que quan s'ajunten esdevé un recurs molt i molt poderós. Molt i molt poderós. És a dir, aquest poema és molt bonic, aquest poema de Maria Sagada. Però jo penso que l'acompanyament aquest amb la guitarra, que es fa pensar amb les gotes de pluja i ens crea aquest ambient tan tranquil, ens predisposa també que el puguem escoltar d'una manera millor. Per tant, jo crec que ens hem d'aprofitar d'aquesta combinatòria. De vegades no és només musicant poemes, que de fet moltes cançons tradicionals no deixen de ser poemes populars musicats, moltes cantates estan basats en poemes, molts cantautors n'han fet, sinó que també de vegades és posar música en el recitat del poema per ajudar-nos a estar en predisposició. Sovint m'ha passat anant per les escoles que em diuen és que a mi em costa treballar la poesia. M'agrada molt la poesia, però és que amb els nens jo és que no ho veig. Així tenim sort de la Joana Raspall, el Miquel Mapipol, el Miquel Desclot i uns quants més que fan un tipus de poesies que aquestes sí que els agraden, però a partir d'aquí no sé com anar més enllà, no? Doncs molt sovint és precisament a través de la música i de la cançó en què podem fer una primera entrada que ens permeti començar-nos a encuriosir. I de fet, després quan us parli de tot el tema de les corrandes, que ja esteu una mica al cas, perquè l'any passat jo vaig fer una primera trobada de glosa, és una manera que hem descobert que funciona molt com a porta d'entrada per la poesia. Hi havia una mestra, quan jo vaig començar a treballar-ho això a les escoles, que em va fer una reflexió que em va deixar realment molt parat. Diu, mira, jo a la meva classe, una classe de 5è, de primària, menys de 10-11 anys, i diu, sempre tenia allà 5 o 6 llibres de poesia, diu, però mai ningú els havia agafat. Diu, vam començar a treballar les corrandes, vam veure que hi havia ritmes, que hi havia recursos, i vam començar el tema de la poesia, diu, i ara són un tipus de recurs que tots agafen. És a dir, que aquests llibres, tot d'una sí que se'ls miren, que sí que els interessen. I a partir d'aquí, aquella mestra que va ser començar a estirar el fil. Quan vaig a les corrandes se'n van a altres tipus de poesies, perquè ja els tenia enganxat en que la poesia era una cosa bonica, una cosa que hi podien entrar, que servia per expressar-se, que era per dir les coses d'una altra manera i per arribar d'una forma més profunda a les... També per ajudar a aquesta reflexió que dèiem que és tan important per l'educació. Vaig avançant, però m'agradaria també que tinguéssim clar, lligat amb la poesia, que és molt important l'oralitat. És a dir, primer és l'oral i després es va inventar l'escrit. Això està clar. Primer aprenem a parlar i després aprenem a escriure. Primer aprenem a cantar i després, si de cas, aprenem a escriure música. Sempre és així. Perquè l'oralitat no és només que vagi abans, sinó que ha de continuar després. I molt sovint, allò que diuen en català, que el llegir ens faci perdre l'escriure, no? Doncs en aquest cas, que el tema del llegir i de l'escriure no ens faci perdre el parlar. La poesia, hi ha tota una part de poesia molt important que és l'oralitat. La poesia s'ha de poder recitar,
hi ha poesia que només és per ser recitada, no és per ser escrita ni per ser llegida. I amb les cançons el mateix, quin sentit té mirar-se un cançoner si no escoltes, si no sents les cançons, no? Per tant, s'han de cantar, s'han d'escoltar. I aquest és potser en què comparteixen música i poesia, que és la part d'escolta o de recepció, la part d'interpretació, de dir la poesia o de cantar la cançó, i la part de crear poesia. I tot això, la part de creació també es pot fer a nivell d'improvisació, tot això es pot fer des de l'oral. I crec que és un altre cavall de batalla, així com us deia, ha sortit la dansa, un cavall de batalla, ha sortit la poesia, un altre cavall de batalla, surt ara l'expressió oral. Perquè també això, voltant per les escoles i recollint el que van dient, és evident que els primers cursos a l'ensenyament de la lectoescriptura hi ha molt bon treball, progressen molt els nens i nenes, però després de vegades no hi ha prou recursos, no està prou clar de quina manera ha d'anar evolucionant i fins on hem d'arribar a nivell de la parla i de la conversa. Sí, hem de fer conversa, hem de fer presentacions orals, però realment què els demanem? Sabem quin és el recorregut pas a pas per arribar a què pugui parlar, i deixeu-me fer la broma, amb tanta làbia com un argentí d'aquells que és capaç de parlar mitja hora i no sabem què ens ha explicat, o de vendre'ns qualsevol cosa perquè xerra molt. Com ho hem de fer realment? Estem parlant també d'un lloc on la part oral té molta importància, però aquí moltes vegades ha passat que hem ensenyat molt a llegir i a escriure, però molt poc a parlar, i al final la nostra presentació, una entrevista de feina on sí, la nostra presentació davant dels altres és la parla, i és molt important. Per tant, jo aquí tenc una llança en favor de tot el que és la part oral. I la cançó ens ajuda, perquè ens ajuda en tot el que és posar-se davant del públic, tot el que és dicció, tot el que és expressió, i que tot això enllaça amb una altra part que penso que les escoles també hem d'anar apostant cada vegada més, que és tota l'educació escènica. Clar, les arts més purament i més fortament escèniques són el teatre i la dansa, que jo no sé qui la bressola, però en general el Principat són ja no les Maries, sinó les que molt sovint gairebé ni existeixen, o que són anecdòtiques en el seu currículum. I estem parlant de dues parts imprescindibles per mi. I si aquestes no hi són, resulta que tot el pes de l'educació escènica, amb tot el que significa, recau en la música, que té una part escènica, o en altres arts, com podria ser la poesia, que pot tenir una part escènica. I, de vegades també, des de l'educació física, l'expressió corporal. Per què és important l'educació escènica? No m'allargaré gaire, perquè no tinc gaire temps, però sí que és molt important per tot el que és saber-se posar davant dels altres, saber tenir consciència del propi cos, saber-se relacionar, saber dir les coses, tenir capacitat d'expressar-se, de modular i de matisar tot allò que tu estàs dient, tot allò que tu estàs expressant. I això és fonamental, educativament és fonamental, per la vida en general, ja no per anar a buscar feines, per la vida en general, és fonamental. Jo crec que, per tant, hem d'anar cap aquí, i la música és una altra de les eines, les cançons, que ens permeten treballar aquest posar-te davant de, posar-te dalt d'un escenari, atrevir-te tu a enfrontar-te amb un auditori. Avanço, perquè si ja acabo, queda aquesta idea i després ja ho remato amb dues cosetes més. Ja hem parlat una mica de la relació entre cançó i llengua, però ens faltaria parlar, per mi, d'una cosa fonamental. No que ens permet aprendre vocabulari, no és el més important, que ens permet anar assimilant la seva gramàtica, que ens permet veure estructures discursives, que ens permet entendre recursos retòrics, etc. No és això el més important. El més important d'aprendre llengua i el més bàsic i el primer, i aquí segur que ho sabeu molt bé, és la vivència positiva entorn de la llengua.
si no tenim una vivència positiva davant d'una cosa, si no hem tingut experiències positives amb alguna cosa, difícilment tindrem motivació ni ganes d'aprendre sobre allò. Si jo les primeres vegades que vull aprendre anglès resulta que em van dient ho fas molt malament, tu no en tens ni idea, la teva fonètica és fatal, no sé què, a cap de 4 dies diré que n'aprengui un altre. I si cas ho acabo aprenent, ho acabaré aprenent malament perquè serà contracor. Per tant, al revés, si les primeres experiències són positives, l'aprenentatge de la llengua ja té la rampa posada perquè pugui ser. I en aquest sentit, per tant, experiències lúdiques, experiències que ens ho fan passar bé, que van associades a això que us deia abans, a emocions i a sentiments molt forts i molt positius, són la clau. I són el primer punt. I per tant, jo crec que la cançó ens hi ha d'ajudar a fer tot això, a viure positivament, lúdicament la llengua i a partir d'aquí els anem estirant i els anem fent que vagin aprenent més coses a nivell de llengua. Això és molt important en aquest cas com el català en aquest territori on estem, no cal que us ho expliqui jo. Ja finalitzant, tot això que us he dit, o gairebé tot el que us he dit, en relació a música i identitat i tradició, música i oralitat, música i escena, les experiències positives de la llengua, tots aquests elements que us deia, reflexió, anàlisi, crítica, tot això passa i succeeix, ho hem vist, quan utilitzem les corrandes, les gloses, a les escoles, com utilitzem com a element educatiu i pedagògic. Perquè, no sé si fins... Crec que ja vau fer un... Tots sabeu més o menys de què us parlo? Quan parlo de corrandes o de... Així? Sí? No sé si posar-vos un vídeo, perquè queden 5 minuts, no? Posa un vídeo? Posa. Un vídeo, ara aquest no és escolar, és un gènere adult en principi, i per tant posa una noia, que és Maria Cervera, una de les grans glosadores de Mallorca, en un concurs aquí a l'Empordà, a Espolla, i li posen una prova. Li posen una prova, li diuen amb una frase quina és la seva prova, i ella ha de fer un segon ja només per pensar i directament fer el seu discurs cantat, improvisat, sobre això. Veurem aquí ella cantant sola, però penseu que això és un gènere que el més habitual és cantant sobre taula. Cada matí portes els nens dins del cotxe i et pregunten sobre unes noies que hi ha al costat de la carretera lleugeres de roba. Ho entens, no? Els meus fills tenen 12 anys i molts dubtes dins la vida i tanmateix els seus afanys en deien dir cap mentida. Fills meus, parau atenció.
desesperació. Tu ja veus que això són dones que també poden tenir fills i els han de mantenir, fills i els han de mantenir amb experiències gens bones. Els veus que no duen roba i que elles van mostra encara però jo me deman perquè això ens incomoda. La societat veu ferida i fill meu si m'ho demanes dic som persones humanes, dic som persones humanes que ajut lluiten per la vida. Enteneu la força que té això, no? I això no és res que si es diu en directe és 10 vegades més. Això és un vídeo. En directe és pell de gallina i llàgrimes als ulls. Clar, això estem parlant de gent que en sap molt, estem parlant dels... Això no és el que fem a l'escola. Ens inspirem en això, però no tant en aquest nivell de punt de sol i que hagi de sortir-se, sinó més amb una cosa més de seure tots enrotllant i cadascú poder dir des del seu nivell de llengua, des del seu nivell de cant, des del seu pensament, des de la seva reflexió, des del seu sentit crític. I aquesta és la idea amb la que hem anat treballant. I ens hem adonat que té un potencial increïble. El que ens va passar al principi, jo el primer i molts mestres al meu darrere, malgrat que els deies, i continua passant cada vegada que comencem una nova escola, és que com a mestres pensem que arribaran fins aquí. I molt sovint som capaços d'arribar fins aquí. I per mi l'exemple ja paradigmàtic també va ser la meva primera experiència. Ho vaig fer en una escola, no la meva escola perquè jo estava ja a la universitat, he deixat l'escola i estava a la universitat, i vaig demanar a una amiga que em deixés fer-ho. I vaig anar a la seva escola i hi havia la mestra tutora, la mestra especialista de música, i ja vaig dir, aquest grup, que era un grup de 19 nens i nenes, majoria catalanoparlants, em vaig posar tot molt fàcil, dic, aquest grup, quan seran capaços, quan acabem, d'improvisar davant de la resta de l'escola? Aquest potser sí, no sé, això és molt complicat. I quants d'aquests no seran capaços ni de cantar-ne una que tinguin preparada, que l'hagin memoritzat, i cantar-la davant dels altres, fent veure que és improvisació, és a dir, fent-ho veure. Home, diu això, aquest segur que no, perquè són molt vergonyosos, no és... S'acaba el projecte i quan jo analitzo els vídeos i veig qui ha improvisat i qui no ha improvisat, realment que haguessin improvisat, 7 van ser. D'aquests 19, 7. D'aquests 7, 3 eren els que no havien ni de cantar. Jo quan vaig revisar els àudios i vaig veure això, allò que deixa, dius, hi ha hagut un canvi del mapa acadèmic que tenim aquí dintre, de qui triomfa, qui no triomfa, molt important, perquè resulta que els hi hem posat unes coses diferents de les habituals. Resulta que la nena 10, la nena que sempre ho fa tot bé i que resulta que sempre ho entrega i ho revisa tot i s'ho corregeix i se n'assegura i tot això, no participava perquè era molt risc. I el nen que, d'aquella manera i no me'n surto gaire de les coses i no treballo gaire, això és divertit i sortia i practicava i acaba sent un dels que millor ho fa. Llavors es dona la volta tot plegat i això són les coses bones d'això. No m'entretinc gaire perquè he d'acabar, em deu quedar un minut, per tant, anant tancant, diguem-ne, les corrents em serveixen perquè hi ha escena, hi ha poesia, heu vist que tot està rimat, hi ha poesia,
hi ha cant, hi ha síntesi d'idees que té a veure amb tenir idees, que és molt important, pensar-les, perfeccionar-les, sintetitzar-les, seleccionar-les i, per tant, després construir el que tu diràs. I això fer-ho d'una forma relativament ràpida. Això és tot un potencial increïble i fins i tot una molt bona mestra de secundària, la Salut, em va fer veure que fins i tot incidia en la part escrita. És tot oral i incideix en la part escrita. Perquè els seus alumnes, i en tenia un alumne que no hi havia manera que posés els accents on tocava, ja ho havia intentat de totes maneres, sembla que de segon d'ESO no hi havia manera que posés els accents on tocava. I després de treballar les corrandes, com que t'obliga a posar els accents a les paraules quan cantes, perquè quedi bé de posar els accents ben posats, va descobrir les tòniques i les àtones, va arribar a vivenciar les tòniques i les àtones i a partir de llavors va començar a posar els accents on tocava. Qual cosa ja... I després una cosa molt holística i molt competencial, que és competència comunicativa, el que estem treballant. Per acabar, només m'agradaria llegir-vos una cita d'un etnomusicòleg dels anys 70, John Blacking, que va escriure una cosa que a mi sempre m'ha impactat molt. Per tant, sempre que puc la dic. Crec que és molt important que ho entenguem, perquè hem estat parlant molt de la cançó i de la música, que evidentment tenim clar que formen part de la cultura i del nostre patrimoni, que s'ha d'educar, però és que hem vist, o m'agradaria que haguéssiu vist una mica, que la cançó i la música són necessàries per a la persona i per a la societat. Són necessàries. I John Blacking deia: en un món com el nostre, en aquest món de crueltat i explotació en què proliferen sense parar el cridaner i el mediocre, per pur afany econòmic, és necessari comprendre per què un madrigal de Gesualdo, o una passió de Bach, o una melodia per a citat de l'Índia, o una cançó de l'Àfrica, o el Bosec de Bert, o el Bar Requiem de Britten, un gamelan balinès o una òpera cantonesa, o una sinfonia de Mozart, de Beethoven o de Mahler, poden ser profundament necessàries per a la supervivència humana, independentment del mèrit que puguin tenir com a exemples de creativitat i progrés tècnic. I encara afegia: també és necessari explicar per què, en determinades circumstàncies, una simple cançó popular pot tenir més valor humà que una sinfonia complexa. Per tant, la idea que m'agradaria que us quedéssiu és: la música, la cançó, és necessària per la humanitat. La necessitem i, per tant, a l'escola també l'hem d'utilitzar i ens n'hem de servir i ha d'estar molt present connectant amb tot el que pot connectar, i des de la simple cançó popular que diu aquí, que pot tenir el mateix valor que qualsevol altra cançó. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Sí, segur que teniu preguntes a fer.